Doncs qui ets, fonamentalment, va de la identitat que descobrim quan ens acostem als qui ets. La identitat de cadascú, la mirada de cadascú i com, de vegades, acostar-se a una realitat tan vertiginosa com això que s'anomena la discapacitat, és a dir, gent que té unes capacitats diferents, diverses, que no pas la resta dels que ens autoanomenem normals, que és una paraula bastant perversa, doncs acostar-se a aquesta gent diferent permet ajustar la mirada, canviar la mirada sobre tota la nostra percepció del món. Aquí ets la vivència i l'experiència personal, escrita des de la primera persona d'algú que en el fons està en segona línia, des de la primera persona d'algú que és espectador de la vivència d'un ésser tan estimat com un fill, tan intensa, el que acaba representant és també un camí, un procés, un canvi de mirada.